Bé, bona tarda, bon vespre a tothom. Tot i la pluja, veig que hi ha hagut una bona assistència de persones. Avui es tanca aquest cicle del curs, diguem-ne, no? Tanquem el curs, aquest cicle que s'ha fet, que fem habitualment doncs, al centre de lectura, sobre aquesta relació, diguem-ne, històrica de Catalunya amb el món jueu, amb els israelites, diguem-ne, d'origen. I per tant, doncs, sap molt, deureu haver de marxar de seguida per una qüestió, diguem-ne, de diferents actes que hi ha avui públics, però és molt interessant doncs, que estigueu, que hàgiu vingut amb aquest cicle. I a l'última conferència aquesta de la genealogia jueva, doncs, també amb cognoms judeocatalans, també té un interès, suposo, també per particular algunes persones que veuran que hi ha que surt el seu cognom relacionat doncs, amb persones que també el van portar i que eren jueves. Per tant, doncs, jo agraeixo molt tant a l'Arci com sobretot doncs, a les Corts que hagi fet aquesta programació tan interessant i espero poder continuar doncs, els propers cursos no, continuant aquesta tasca de, tan interessant de portar tot un seguit de referències que doncs, formen part de la història de Catalunya i de la cultura catalana. Per tant, molt agraït per això i doncs, quan vulguis. No. El senyor Jaume Massó, que és un bon amic, llàstima que ha de marxar, però afortunadament com que ho gravaran, perquè el seu cognom també apareixerà avui per aquí, ell ja n'és sabedor, i bé, bueno, serà, espero que sigui gràcies, sí, com vulguis. Bona tarda, benvinguts i benvingudes, com ha dit el senyor Jaume Massó, a l'última conferència d'aquest cicle, que parlarem o intentarem apropar-nos amb aquestes llegendes o aclarir que hi ha dels cognoms judeocatalans que tothom en parla, que si el meu avi, que si el meu besavi, intentar de posar una mica, portar una mica de llum a que hi ha de veritat en tot això. Hi ha moltes persones que manifesten que els seus avantpassats venien de jueus. Bé, avui dia doncs, hi ha molts recursos, afortunadament, que ens permeten, si més no, apropar-nos. Assegurar-lo al 100% ja és més complicat, tot i que aportarem dades d'un senyor que ha pogut portar un arbre genealògic de 700 anys, des de Falset, ininterromput, i que si ho havien passat a Falset era jueu i ell és jueu i viu a Israel. Per tant, aquí sí que no hi ha trampa, està perfectament documentat durant 700 anys. Amb els altres tenim la probabilitat. També aportaré el comentari d'una persona que diu que durant 500 anys els seus avantpassats jueus deien que venim de Santa Coloma de Queralt, i vivien als Balcans i els deien nosaltres venim de Santa Coloma de Queralt. I ves per on, en les últimes documentacions que hem trobat, aquest cognom que ells manifestaven de forma oral que havien marxat de Santa Coloma de Queralt existeix. O sigui, aquella família va marxar de Santa Coloma de Queralt el 1492. No hi ha cap document, només hi ha la tradició oral. I per lo que respecta a la majoria dels aquí presents, doncs intentar portar una mica de llum sobre què són els cognoms judeocatalans i alguna cosa de la genealogia jueva. Jo per començar diria que els cognoms del segle XII, XIII, XIV i XV que comentarem els utilitzaven tant els cristians com els jueus. Tot el llistat de vora 80 cognoms que he seleccionat, però podria haver aportat 400 o 500 cognoms, són cognoms que els utilitzaven durant 400 anys tant els cristians com els jueus. Hi havia jueus que optaven per tenir cognoms hebreus, però en moltes ocasions eren jueus de comunitats jueves i se sentien més còmodes amb un cognom del país. Per tant, això anirem explicant a poc. Evidentment, també hi havia jueus que no van abandonar el cognom jueu i que van continuar
fins avui dia mantenim aquell cognom, però explicarem el per què, perquè els jueus catalans adopten, tot i ser jueus, aquests cognoms. I quins són aquests cognoms? I després de moltes vegades, després de batejats, convertits al cristianisme, per què s'estimen tant agafar, adoptar aquests cognoms? De tal manera que al final els primers teòrics del catalanisme encara a finals del segle XIX parlen d'aquest tema, perquè és un tema que no estava resolt. Què passa amb la vinculació entre catalans i jueus? Què passa? Doncs també arribarem a aquest punt. Bé, amb aquest llibre de l'any 2009 que podeu aconseguir al centre de lectura, ja faig una aportació de cognoms que utilitzaven els jueus catalans i que apareixen a tota la documentació del segle XII, XIII, XIV i XV. I també uns enllaços d'internet que crec que a qui tingui interès, alguns d'ells són operatius i podeu clicar i veure on apareixen aquestes persones amb aquests cognoms, si a Mallorca, quin any, etc. etc. Per tant, adreçar-vos aquí. També si hi ha algú que en acabar la conferència té molta curiositat, doncs que jo us donaré el meu correu electrònic, m'envieu un correu i me dieu, me pots mirar el cognom tal? Jo tinc bases de dades molt extenses i no em costa res de mirar-ho. Com hem dit en altres conferències, doncs la presència de jueus a casa nostra doncs ve de molt, molt antic, i per exemple als Pallaresos hi vam trobar aquesta làpida, que crec que va molt bé amb la conferència d'avui perquè parlem del segle VI. I evidentment els noms propis de les persones no tenen res a veure als que posteriorment adoptarem les persones que viuen a Catalunya. Això, com tots sabem, va en contínua evolució i per tant Jonatae i Àxia corresponen a un domini lingüístic, a una cultura imperant en aquell moment diferent del segle V, segle VI. Aquesta vida del segle VI fins al segle XIII, pocs aldarulls, pocs avalots, perquè precisament la documentació a Catalunya no parla mai de jueus, parla d'hebreus, que és una notació ètnica neutra, en principi no genera cap tensió i és un indicatiu de que no hi ha tensió amb els hebreus que hi viuen a moltes localitats catalanes. Per tant, fins al segle XIII, bastant normalitat, s'assumeix el fet de que hi ha col·lectius que practiquen una altra religió, però això en segon terme. Aquí aporto aquesta mesusà de Cala Garsa de Tarragona, que si algun dia hi aneu, és l'indicatiu de que en aquella vivenda hi havia una família jueva i que tothom posava un text de la Torà i li feia un peto a l'entrar i a sortir, tal com va anar la religió jueva. Després, a moltes llars cristianes van adoptar posar la Mare de Déu de Montserrat, la Mare de Déu de Lourdes, l'altra Mare de Déu a l'entrada de les cases, i segurament és posterior. Per tant, sempre que trobeu a la banda dreta d'una porta a alguna localitat com Girona, veureu marcades, indica que en algun moment alguna família jueva hi va viure. Hem dit que fins al segle XIII doncs ja podíem parlar d'un nivell de convivència bastant acceptable i envejable posteriorment. Però el segle XIV, després d'aquest segle XIII, que és el segle d'or dels jueus catalans, perquè el seu prestigi dintre de la corona i dintre de tots els àmbits socials és enorme, la corona necessita banquers jueus, necessita cartògrafs jueus, necessita gent de govern, de gestió, i els que tenen la formació són els jueus. Per tant, la cort està plena de jueus catalans que tenen formació, que dominen moltes llengües, que quan s'ha d'enviar una comissió a parlar al sud, per exemple, diguem a Andalusia, a l'Andalus, envia jueus que parlen àrab. Molts dels jueus d'aquells anys parlen àrab amb fluïdesa. Per tant, hem tingut un segle XIII
espectacular, és el segle d'or dels jueus catalans, però el segle XIV tot se complica i el boc expiatori en aquest segle doncs són els jueus. Estic convençut que si hi hagués hagut una altra minoria i no hi hagués hagut jueus, potser l'altra minoria hauria rebut l'impacte d'aquestes tensions socials i aquests problemes econòmics i aquestes hambrunes i de tot. Per aquí a casa nostra teníem una minoria que ja a la documentació apareixen com jueus i ja comencen a marcats, apareixen els documents amb un nas molt llarg i això no és gratuït, això mostra que ja no hi ha afecte, que hi ha més aviat problemes de convivència amb aquest col·lectiu. El 1320 hi ha l'atac dels Pastorelli des del nord de França, que passen, travessen els Pirineus, maten gairebé tota la població jueva de Montclús i els nostres comtes reis els aturen a prop de Barbastre i aconsegueixen foragitar-los i pengen els alborotadors que han volgut matar els jueus, perquè els jueus eren, no eren lliures, eren propietat dels nostres comtes reis i per tant han malmès el patrimoni dels nostres comtes reis i pagaven molt més impostos que els cristians. I moltes vegades, i sobretot al segle XIII, aquest col·lectiu del 4-5% de la població, com a molt, aporta a les arques reals el 30-40%. Per tant, els nostres comtes reis tenen una estimació per la seva economia i que els garantien unes comunitats jueves que tinguessin bona salut en tots els sentits. Per això, aquesta reacció de fer fora els Pastorelli i matar-los. En 1348 la tensió va en augment, la pesta negra, i qui trobem de culpable de generar la pesta negra? Qui? Pensem que molts jocs va morir, a vegades fins i tot el terç de la població, el 40% de la població per aquesta epidèmia, doncs els culpables són els jueus i per tant se'ls comença a atacar i a maltractar a tot arreu i a ja assassinant molts casos. Molts jueus en aquests moments, per evitar la mort, se converteixen al cristianisme. I en 1348 hi ha molts jueus que fan aquesta mutació d'un cognom, per exemple, molt reconegut com jueu, el cognom Haïm, que vol dir vida, automàticament batejats com Vidal, que és un cognom molt català. Per tant, aquesta mutació comença avant, però en quantitats ja importants, a 1348, que és quan molts jueus, davant de la possibilitat de que siguin morts per ser jueu, es converteixen. I molts d'ells, evidentment, ja no poden mantenir com a cristians nous el cognom jueu, i aquests canvis de Haïm a Vidal i altres coses són constants. Per tant, ja quan arribarà l'expulsió, hi ha generacions de Vidals que venien dels jueus Haïm. A 1391 hi ha les grans matances a tota la península, se torna a repetir, corregit i augmentat l'horror i les matances són arreu. Penso que la comunitat de Barcelona desapareix completament i totes les comunitats jueves catalanes queden malmeses i molts jueus catalans marxen a l'Aragó, a viure a l'Aragó. I això ho explicarem al final, perquè si volem estudiar els jueus catalans hem de consultar un llibre que es diu el Llibre Verd d'Aragó, perquè ja apareixen molts jueus catalans que per salvar la vida han anat a viure a Saragossa, a Montsó, a altres localitats. Perquè el segle, després del 1391, queden poques famílies jueves a Tortosa, a Tarragona, a l'Aleixar, a Falset, però molt poques, i a Girona molt poques. A Perpinyà estan 2 anys protegits dintre del castell perquè saben que si surten seran atacats. Per tant, molts jueus catalans tornen a acceptar el baptisme, tornen a agafar cognom del país. I, per exemple, m'agrada recordar el cas de Girona, perquè la majoria hem estat a Girona. Quan hi ha molts baptismes, necessitem molts padrins. I parlen les cròniques de que a la catedral de Girona, per un costat de la porta principal, venien els jueus i per l'altra part venia tota la noblesa gironina i van emparentar a partir d'aquell moment. Els jueus van aportar una sòlida situació econòmica en molts casos i la noblesa uns cognoms del país i se va teixir una aliança ja
pels segles dels segles. I ja havia estat pactat. Els documents parlen de que ja estava pactat. I el, un rabí ja havia pactat amb quina família volia que li fessin de padrí. I a partir d'aquí els matrimonis se multipliquen i adopten cognoms ben, ben catalans. L'adoctrinament de Tortosa doncs, torna a passar més o menys el mateix. Totes les persones que després de l'adoctrinament de Tortosa abandonen el judaisme, recullen cognoms del país per passar desapercebuts i per poder viure amb més tranquil·litat. I recordar una altra vegada la importància de la petjada jueva aquí a casa nostra, perquè a nosaltres ens sembla el més normal del món, però és excepcional. Quan vas als Estats Units i hi parles del segle VI, que hi havia jueus a Catalunya, diuen, ostres, caram, què m'estàs dient? No. O a molts països no tenen cròniques més que la de les persones, les tribus, les que vivien en aquell moment. Per tant, nosaltres podem aportar documents de segle VI, sobretot lapidària, que és molt contundent i ens aboca a edats en què, per exemple, les llengües col·loquials eren pels jueus seran l'hebreu, el llatí i el grec. Déu-n'hi-do si ha plogut des de llavors. I al segle XIII, malgrat tots els problemes, hi ha jueus a Alforja, a l'Aleixar, una molt bona, molt, una comunitat molt potent a l'Aleixar, a l'Arbós, a Falset, també una comunitat important, a Gandesa, a Montblanc, també, Prades, a Reus, petita, molt vinculada a la comunitat de Reus, a la de l'Aleixar. És curiós, si em permeteu la broma fàcil, que els jueus de Reus se vinculen amb els de l'Aleixar, però no amb els de Tarragona. És molt seriós això, perquè els jueus de Reus que volien pregar en sabat anaven a pregar a l'Aleixar, no a Tarragona. Per tant, el divendres a mitja tarda anaven caminant cap a l'Aleixar perquè aquí segur que no tenien sinagoga, en canvi a l'Aleixar sí. Podien haver agafat camí de Tarragona, però no, sembla ser que no anava per aquí la cosa, a no ser que apareguin documentació en un altre sentit. Santa Coloma de Queralt, una comunitat prou important i que parlarem de la família Xucrun, que hi va viure i que encara hi ha persones avui a Israel que reivindiquen aquest origen per tradició oral, a Tarragona, a Tortosa, també una comunitat important, i a Valls, també comentarem molt la situació de Valls, ara parlaven del call de Valls, que està una mica senyalitzat, i que bé, val la pena intentar reivindicar-lo. Ara vindran els cognoms, vindrà la meva selecció de cognoms, amb més o menys fortuna, però jo crec que s'ha de dir d'on surten els cognoms. Els cognoms que apareixen ara són una petita part que ha arribat en documents de la realitat. Per tant, segurament hi haurà cognoms que mai se sabrà i que es van utilitzar els jueus catalans, perquè va desaparèixer la documentació o perquè eren famílies pobres. En molts casos els jueus pobres eren el 20, el 30% de la comunitat. Per tant, quines persones apareixen aquí? Apareixen les persones que tenen recursos econòmics, perquè sempre estem parlant del que paguen determinades persones als nostres comptes reis o als ajuntaments de l'època, si es volen anomenar així, sempre per motius econòmics, per comerç, per activitats econòmiques de tot tipus, però hi havia molta gent pobre, que evidentment aquí no apareix. Si va haver jueus que es deien com vostè, que es deien Jaim Aragó, no, encara no ens han aparegut, perquè si eren pobres no apareixien enlloc. I si eren bons jueus, la Inquisició no els perseguia, per tant tampoc. Moltes vegades la Inquisició fa un recull d'aquestes persones que ha perseguit i per tant ens aporten moltíssims cognoms de persones. Avui aportarem les dades dels Gilabert, dels Tous, i d'altres perseguits per la Inquisició. Si no hagués sigut per la Inquisició, que els va perseguir i va dir, no, és que els Tous de Lleida són criptes jueus i practiquen el judaisme d'amagat, doncs no ens hauríem enterat que els Tous, que és un cognom prou conegut, de Lleida van ser perseguits per la Inquisició, els hi van prendre tot, absolutament, es van condemnar a cadena perpètua i
com un detall de generositat els hi van perdonar la vida. És que així anaven les coses. Per tant, l'Inquisició té moltes dades i d'aquí apareixen noms, i per això podrem saber cognoms que portaven catalans de religió jueva. I això no acaba després de l'expulsió. Pompeu Gené i Valentí Almirall ja en parlaven del tema. Escolta, nosaltres no som semites, sou semites, no sou semites. I aquesta discussió d'intel·lectuals ja portava al segle XIX per la península tombant. Què passava amb els catalans, si eren, venien d'origen jueu o no? I Baroja ho tenia molt clar, i realment és el que estava enterat. Diu, no, no, vosaltres sou com els jueus, diferents, descendents dels jueus. Tenia la raó, perquè sabia tot el tema que hi havia amb els cognoms i aquestes conversions massives, i amb els mateixos valors que ells, és una altra, bueno, una altra idea que té el senyor Baroja, però tenia molta raó en aquesta barreja, i que hi havia molts catalans que venien de jueus, això era veritat. I ja després, amb Salvador Espriu i altres intel·lectuals, ja apareix amb molta més potència, ja reconeix que sí, que és veritat, que hi ha molts jueus que es van convertir al cristianisme a Catalunya, que van romandre a Catalunya i que, doncs, venen de jueus, una part d'ells. Per tant, ara, i amb aquests cognoms com el cognom Prats i altres que aniran apareixent, n'hi ha molts més, eh? He fet una selecció i podrem discrepar si algú, alguns evidentment se fan servir a la resta de la península, i això no hi ha cap dubte. Parlaré d'uns cognoms que estan documentats, perquè estan aquí a Catalunya, en documents notarials o documents de vendes, que ells utilitzaven jueus catalans. I posteriorment aniré explicant alguns que després de l'expulsió s'emporten aquests cognoms, viuen com a jueus durant 500 anys per la Mediterrània i continuen mantenint el cognom aquest en entorns lingüístics molt desfavorables, el continuen mantenint, no el volen canviar, no el volen adaptar, i després acabarem amb l'Holocaust. A l'Holocaust veurem que hi ha persones amb cognoms catalans que són assassinades per ser jueves. Per tant, durant 500 anys han mantingut aquest cognom, que també tenien cristians catalans, no? Però que els que venen de Catalunya els van mantenir. Jo us explicaré una mica què volen dir aquestes lletres, anirem passant, perquè era per aclarir-me jo una mica, i espero que vosaltres també us podeu aclarir què volen dir aquests cognoms. Per exemple, el cognom Aguiló, que és molt conegut a les Illes Balears, he considerat tots els països catalans, perquè sobretot els d'Aguiló estaven a les Illes, que apareix aquí vol dir que en molts documents han aparegut aguilós que eren jueus i que no s'havien convertit al cristianisme i utilitzaven aquest cognom sempre. SD vol dir que després de l'expulsió hi ha gent per tota la Mediterrània que continuen dient-se Aguiló, i aquí sí que són jueus que estan en comunitats jueves. Després de l'expulsió només parlo d'aquelles persones que són jueves i que mantenen aquest cognom català com a vinculació amb l'origen. Per tant, és Aguiló. L'SD vol dir que després de l'expulsió per tot el món van mantenir fins al dia d'avui aquest cognom. Agustí ens apareix a Catalunya, però no l'hem trobat encara fora de Catalunya després de l'expulsió. Què pot voler dir? Que potser tots els agustí se van convertir al cristianisme i van acabar els agustí jueus, pot ser, o pot ser ens apareixerà a Turquia una família agustí jueva. De moment no ho tenim. El cas d'Aimeric és igual, i n'hi ha a Catalunya d'Aimeric que eren jueus, però després desapareixen. Això no vol dir que, com que s'investiga molt, apareguin. El cas del cognom Albert, a part de ser un cognom aquí a Catalunya, vol dir que al Líban hi havia jueus amb aquest cognom, que a Bulgària, a Egipte, fins i tot a la Índia hi van arribar, i al nord d'Europa. Per tant, el recorregut dels Alberts ja és bastant més ampli
que el dels senyors Agustí i Aymeric, que desapareixen quan han quan ve l'expulsió. El cognom Bages o Bages, perquè llavors no es marcaven els accents, doncs apareix a Catalunya, apareix després posteriorment i apareix en un llibre que jo recomano molt de Pere Bonin, que es diu Sant Jueva, i que és molt rigorós, i que tots els cognoms que apareixen és perquè realment dins de Catalunya o la resta de l'Estat hi va haver jueus que el van utilitzar. I amb el Bages acabo de fer un descobriment que després veurem. El cognom Baldric, doncs sí, el cognom Baldric el portaven cristians i jueus catalans. El cognom Ballester, és curiós que Ballester, Ballestero, Ballesteros, tots, hi havia moltes persones de religió jueva. Després de l'expulsió el mantenen així. Torno a insistir que és molt important, no l'italianitzen, no, el mantenen exactament igual. Això és tot un miracle, perquè el més còmode, i en molts casos aquests cognoms s'italianitzaran pels que van a Itàlia, o als Balcans també aniran canviant, o a Turquia o a Egipte. Els Barceló, Barcelà i Barcela és espectacular, tota aquesta gent que reivindica l'origen de Barcelona, que apareixen pels Balcans, que apareixen pel Marroc, que apareixen per Portugal i estan també a Turquia. Jo he conegut Barcelós a Turquia, però encara els documents com tals no apareixen. El cognom Baró a Catalunya i després de l'expulsió també apareix normalment per la conca mediterrània. I el Bartomeu, mai pensar en el nostre president del Barça, doncs també mantenen el cognom Bartomeu jueus, sobretot per la conca mediterrània. Molts topònims, heu obviat alguns, però per exemple el cognom Besalú, doncs també el van mantenir a la diàspora. El cognom Blanes, que apareix al Marroc fins al segle XX, que apareix al nord d'Europa, NE, que apareix a Itàlia, per tant apareix en molts llocs diferents i moltes rutes de fugida diferent, la nord-africana, molts al Marroc, la italiana, nord d'Europa, Balcans, els Bon Dia, LSD, vol dir que fora de Catalunya, i al nord d'Europa. És curiós que hi ha els cognoms, aquesta divisió, aquells destins geogràfics, els Bonet. El Bonet apareixen fora de la península, apareixen a Egipte, i apareixen a Algèria, curiós, pels registres matrimonials, per les làpides de les tombes que hi havia allà, i ja no continuo, perquè apareixen en 57 documents diferents, a part d'això, per altres llocs. Sobretot concentrat a Algèria i Egipte, però a altres llocs. 57 a hores d'ara, per tant, moltes persones de cognom Bonet jueves per tot el món pràcticament. Després, una cosa que m'ha sorprès, jo buscava el bon fill apareix, no apareix normalment fora, però apareix fora bon fillet. El bon fillet es manté fora de Catalunya per la Mediterrània. Bonin, també de les illes, Xueta, que apareix fora, el SD, és el resum de sefàrdic diàspora, i en Egipte veurem molts jueus catalans que acaben situant-se, ubicant-se a Egipte. Borràs, que també van marxar per tota la Mediterrània, Casals, i després he fet el mateix amb els cognoms Castell i Castelló. Aquests dos cognoms és una brutalitat. Podíem escriure un llibre de cada un dels dos cognoms, perquè 283 castells per tot el món amb una L, doncs no Castell o altres històries, no, Castell, mantén-lo com a Castell, o Castelló 91. Després el cognom català, podem discrepar altres cognoms, però el cognom català fora de la península, als Balcans, a Turquia, al Líban i a Bulgària, i també 46 a hores d'ara. I quan parlo de 46, parlo de 46 persones que coneixem, que eren jueves, que vivien per tot el món
i no parlo dels que parlaré després, dels que van morir a l'Holocaust. Això és un altre llistat completament diferent. Aquí només parlem de documentació de persones que hi van viure durant 500 anys expulsades de Catalunya. Una família molt important, que alguns n'heu sentit a parlar, els Cavaller de Falset, aquesta família que després va evolucionar el cognom Caballero i que el doctor Mordechai Benavir encara viu a Israel i té un arbre genealògic de 700 anys emparentat en Falset. Doncs apareixen per tot arreu, fora de, per tota la Mediterrània, al Marroc, a França, i ja ho deixo, perquè apareixen 61 cavallers Caballero per tota la conca mediterrània, sobretot el Cervera, fora, a la conca mediterrània, els Colom, que apareixen a França, a Itàlia i a Egipte. És curiosa, la trobo molt interessant, aquest desplaçament fins a Egipte. Els Constantí, doncs podíem fer el mateix amb el nostre amic Constantí, n'apareixen tants que ja he fet un petit resum. Apareixen a Itàlia, apareixen a altres llocs de la Mediterrània, apareixen a Bulgària, apareixen 71 Constantí i arabitzat al Constantí, apareixen per tota la Mediterrània després de que han marxat de Catalunya. Per tant, és un altre cognom que s'hi pot investigar i n'apareixen moltíssim per tot arreu. Això sí, en diferents grafies li posen normalment un sufix, un prefix, depèn de l'entorn lingüístic. També als Balcans. El cognom Cot, doncs 128 cots per tota la Mediterrània. Per tant, Déu-n'hi-do. És el cognom Dalmau. El cognom Dalmau, que fa temps, el Joan de Dalmau, que en pau descansi, deia, jo que nosaltres venim de jueus. Bueno, potser sí, potser no, però a la conca mediterrània, aquí hi havia dalmaus jueus i cristians, a la conca mediterrània també, als Balcans també, apareixen al llibre Sant Jueva, i el primer dalmau jueu que he trobat és del 1299 de Barcelona. Per tant, super documentat. I després apareixerà un altre document sobre els dalmau. Els Dulcet, també fora de Catalunya per la Mediterrània. Els Duran, podem parlar, és més peninsular, però hi havia molts a Catalunya. I llavors apareixen 116 i molts per fora de, per la conca mediterrània. Els Falcó, que també veureu després que són assassinats durant l'Holocaust, molts Falcó, fora de la península, i 98 persones que mantenen el cognom Falcó. El que dèiem dels oficis amb el senyor Jaume Massó, Ferrer, que moltes persones han dit Ferrer, Calderer, Forner, etc, etc. Doncs el Ferrer ens apareix d'una manera espectacular amb 72 persones per tota la Mediterrània mantenint-lo, a més amb les dues R's, perquè molts entorns amb una R ja en tenen prou, ja els hi sona com a doble R, però mantenint-lo. Ferrusol em va fer també gràcia, només apareix a Catalunya i fora ja no. Segurament tots els ferrusols se van convertir al cristianisme i van adoptar el cognom Ferrusol que utilitzaven altres cristians, i ja com els jueus no van marxar. Tot pot ser que aparegui un Ferrusol a Egipte, però de moment no l'hem trobat. El Forn també apareixerà en molts assassinats durant l'Holocaust, 58 persones per tota la Mediterrània. Els Franc, també han acabat amb CH, 30. Garriga i Gilabert. Gilabert, avui he trobat documents també, avui he trobat documents dels Gilabert i dels Dalmau, encara en falten. Amb una recerca que he fet, el Gilabert també apareix aquí a la península com jueu, apareix fora de la península i apareix al llibre Sang Jueva. Anem amb el cognom Gràcia. El cognom Gràcia, 126 persones, doncs ja no cal parlar res més, és nombrosíssim. El cognom Grau, també fora de la península. El cognom Guardiola també apareix fora de la península com cognom de jueus. El cognom Huguet, aquí en tenim algun. Doncs hem trobat l'Estruc Huguet del 1313 a Mallorca, i després fora de la península
doncs mantenen el cognom. Totes les variants de Massana, Massana, Mesa, amb ser trencada, com vulgueu, a Catalunya i fora de la península, Macià i Macies. Curiosament, fa una setmana vaig conèixer uns Macies jueus d'origen marroquí, però no els tenim documentats encara. Tot està en evolució, en creació. El Martí, el senyor Martí, doncs sí, també hi havia martins que eren jueus i fora de la península el mantenen. El cognom Mas també apareix a Sant Jueva i també són perseguits durant l'Holocaust. Mascaró, que és prou conegut, Massip, Massó, que era el que li comentava el president del centre de lectura, 23 Massó per tota la Mediterrània, jueus, que evidentment hi havia de cristians, però aquests 23 com a jueus a la conca mediterrània escrits a comunitats jueves. I després tornem una altra vegada amb el mercader, el mercader, oficis, no? Els mercadells mantenen més el cognom, curiosament, per tota la Mediterrània hi apareixen 28 mercadells. En canvi, el mercader apareix ocasionalment fora, però desapareix pràcticament. I és el mateix cognom. És interessant. El cognom mestre, que apareix 31 vegades fora, el famós cognom Nadal, que van adoptar molts jueus catalans i que fora de la península, el van mantenir, i aquest senyor Abraham Nadal, que he trobat de 1363 a Mallorca. N'hi ha molts més, hi ha bases de dades que hi podeu trobar molts més. El Pellicer, ja li vaig dir al senyor, al nostre estimat alcalde, que avui parlaríem dels Pellicers, Estruc Pellicer, 1283, a Lleida, i d'alguns Pellicer que es converteixen, i també fora de la Mediterrània. Els Piera, 29 Piera, 59 Portell, 12 Prades, els Prats, ens apareixen els Prats, també després, durant l'Holocaust, apareixen a Catalunya com a jueus, fora, a Sant Jueva, i 5 Prats per tota la Mediterrània. I he trobat el document aquest de Vidal Prats, de 1313, que vivia a Tarragona, i era jueu de la comunitat jueva de Tarragona. Els Pujols, ja ho sabien molts, que era un cognom que també van adoptar molts jueus catalans, i que el mantenen fora després de l'expulsió. Els Queralt, només ens apareix a Catalunya, no l'hem trobat després de l'expulsió. El Rossell, que apareix al nord d'Europa, apareix a Itàlia, apareix per la Mediterrània, 22 Rossell. El cognom Salomó, com podeu veure, 106 persones. També podíem parlar hores i hores d'aquestes persones, el cognom Salomó. I Adret Salomó era un jueu 1342 que vivia al Forja. Saporta era un cognom que utilitzaven molts jueus catalans i aragonesos, 109 persones. També li he dit a la bona amiga Dolors Sardà, regidora, que el Sardà apareixen per tota la Mediterrània, és espectacular, 37 persones, apareixen a Egipte, als Balcans, a Turquia, a França i fins i tot a Síria. Hi havia comunitats jueves catalanes a Síria també, i al llibre Sant Jueva. I ja anem acabant per entrar després amb el que passa a l'Holocaust. Els cognoms a Torra i Torra també apareixen al Marroc i també apareixen per tota la conca mediterrània. Savall, Sirvent i Servent, que ve a ser el mateix, apareix a Catalunya i l'utilitzen jueus i l'utilitzen cristians. Ja no sabem si van marxar, com amb aquest cognom no ho podem documentar. És Tarragano, Tarragano, a la conca mediterrània i sobretot a Turquia. A Estambul hi ha persones avui dia que es diuen Tarragano. El cognom Tintorer, tornem amb els oficis, també, però desapareix després de l'expulsió entre els jueus. El cognom Tortosa, i amb 6 persones. El cognom Vallès, també apareix fora de la península, i el llibre Sant Jueva. Per tant, això vol dir que aquest cognom l'utilitzaven jueus, normalment més ampli l'àmbit de Catalunya i dels països catalans, fins i tot de la resta de la península. El cognom Vallmoll, déu-n'hi-do, aguantar el cognom Vallmoll durant 500 anys
per tota la Mediterrània en entorns lingüístics que no tenen res a veure amb el català. Mosè de Valmoll, el 1342, i residia a Valls. Al Valls n'hi ha 7 per tota la Mediterrània i he trobat un Simó de Valls del 1300. Ho he posat perquè moltes vegades els jueus doncs, prefereixen adaptar el cognom de la localitat i relacionar-se amb aquesta localitat i per tant apareix el, després Giró, Gironí, Tarragano, Montsó, Valencí, apareixen molt. Els famosos Vidal i Vides, que he comentat abans, ja és un és espectacular, per què? Perquè els Vidal, en un percentatge molt elevat català, venen de jueus, perquè el trasbàs és directe i està documentat dels famosos Haïm, que vol dir vida en hebreu. Llavors què van fer? Doncs van buscar un cognom català que digués el mateix, Vidal, Vital, Vides, i el mantenen 160 persones durant molts anys per tota la Mediterrània, i el Vives també, 47 persones. I podíem haver posat molts més cognoms, però doncs, sempre hi haurà la possibilitat de consultar-lo. I ja vaig acabant, hem trobat molta documentació, hi ha moltes dades, per què? Perquè hi havia moltes persones, com hi posa aquí, que siendo cristiano se ha pasado a los ritos y ceremonias judaicas, ha guardado, observado el sábado a modo costumbre judaica. Per tant, això és documentació que s'aporta a la Inquisició, sobretot el cas dels Tous, dels Vileja, els Vileja de Falset, que eren cristians vells, i van ser perseguits per la Inquisició i se van poder salvar. Però la Inquisició va fer un treball lamentable, però ho va documentar tot, i per tant ens aporta molts documents de persones que havien estat jueves o no. I això, que està amb lletra tan petita, em perdonareu, però és que això no té ni 2 hores. Això l'acabo de trobar fa un parell d'hores, i buscant he trobat amb una senyora que es diu Francesca Dalmau, que era judeoconversa de Menorca, de les Illes Balears. Què vol dir judeoconversa? Que era jueu, que es va convertir al judaïsme, i el 1395 s'havia convertit i no hi devien tenir molta confiança les autoritats eclesiàstiques perquè li van prohibir abandonar les Illes. Perquè evidentment si abandonava les Illes pensaven que tornaria al judaïsme. Per tant, estava fixa i no podia fugir, i si l'agafaven intentant fugir anava a la presó. Això era una confessió de ser jueva. I també justament aquesta tarda he trobat un jueu convers, Joan Gilabert, els famosos Gilabert, bons amics, que també judeoconvers, no he tingut temps ni de passar-lo al català, judeoconvers de Cardona, Lleida. Per tant, aquest senyor, casado con Regina, que al hacerse cristiana adoptó el nombre de marquesa, fueron padres de Lluís de Sant Gil, que se casó con una filla, hija de Manuel Ribelles, que antes de convertirse al cristianisme se llamaba Isaac Samuel Baruch. Per tant, es van aportant molts cognoms. Baruch era un cognom hebreu molt utilitzat pels jueus, que no renunciaven als seus cognoms, de la villa de Cardona, de Cervera, Lleida, hizo redactar un inventario de los bienes de su hijo y tal. I si algú té molta curiositat, que busqui llibres de genealogia, perquè després de l'expulsió moltes famílies amb aquells cognoms no podien ser ni metges, ni professors, ni advocat, ni anar a l'exèrcit, res, ho tenien vedat. I els Valls i altres cognoms no podien, i per tant hi havia llibres de genealogia o limpieza de sangre que, perquè els seus avantpassats fa 200 o 150 anys tenien aquells cognoms, els limitaven, i per tant hi havia un tràfic demostrat de corrupció de moltes persones que pagàvem al sacerdot perquè els hi canviés els cognoms i així poguessin. També ho tenim documentat, això, el pagar-lo a un capellà perquè te canvia el cognom i digui que aquest que es deia Valls no, el van batejar com Pujol, i ja punt, quedava més corregit, o no sé, Saragossa, alguna cosa que quedés dissimulada.
I també reivindico que mireu el llibre verd d'Aragó, el llibre verd d'Aragó, perquè que apareixen molts jueus catalans que han fugit a 1391 i apareixen amb els seus cognoms allà i expliquen tot l'origen. Aquest senyor que vivia a Montsó, abans eren jueus que vivien a Lleida i eren de la família tal, i ara són cristians, per això els avantpassats, vigileu, aneu en compte perquè venen de jueus catalans o de jueus d'altres indrets. Vaig acabant. Tot el que he explicat no té res a veure amb l'Holocaust. Tallem i entre les víctimes de l'Holocaust, aquestes persones no estan contemplades en totes les persones que he dit abans. Víctimes de l'Holocaust documentades que podeu buscar perquè hi ha una web a Yad Vashem, que podeu posar el cognom i us explica el detall de cada persona, de persones que van ser assassinades durant l'Holocaust i que tenien cognom com Vallès, Barcilai, 346 Baró. A nosaltres ens apareixen pocs en la documentació durant 500 anys, però n'eren molts més, i la prova la tenim, desgraciadament, durant l'Holocaust, que apareixen 346 Baró que van morir i que es poden consultar noms i qui eren els seus pares, quins eren els seus avis, i si vivien a Grècia, i si vivien a Itàlia, i on vivien. Els catalans, 27, els cavallers cavallero, no poso el número perquè després us aporto els noms, perquè hi ha nenes de 7 o 8 anys que les van matar durant l'Holocaust. Els Falcó, 147, el Ferrer, Forn, Giró, 90 prats. Hem dit, hi havia 4 o 5 prats per la Mediterrània documentats com a jueu. Doncs com a jueus assassinats, 90. Per què? Perquè no, la documentació no ens arriba a tots els casos, lògicament, de persones que eren jueves i que es deien prats. Saporta, 244, Tarragano, 19, Tortosa, tornem a lo mateix, tenim un Tortosa que va morir, i tornem a més famosos Vidal, 56 Vidal jueus que van morir durant l'Holocaust. En el cas d'aquesta senyora, la senyora Sara Saporta es va salvar perquè ja l'any 24 el govern de Torn va donar la possibilitat de la península d'aconseguir el passaport espanyol als jueus d'origen peninsular, i alguns van demanar aquest passaport. En el cas de la senyora Saporta i altres diplomàtics espanyols que, en contra de les ordres de Franco, això s'ha de dir clar, i van anar i van dir, escolta, aquests són espanyols, per tant els han d'alliberar. I van alliberar persones com a Sara Saporta i altres persones, però si no, haurien estat assassinats. I posem-li cares. Puco Catalán, que és un senyor que va néixer el 1902, que era búlgar, i aquí apareix treballant en un camp de treball, i que sembla ser que no va morir, que va salvar la vida. Per tant, hi havia jueus. El senyor Buco Catalán era jueu, va ser perseguit per ser jueu, venia d'on venia i va poder salvar la vida. Torno a insistir en els Vidals perquè és dels cognoms més clars i més contundents. El senyor Pròsper Vidal, és que déu-n'hi-do, va mantenir un nom que va néixer l'any 1887 i que apareix que li van enviar a Auschwitz-Birkenau l'any 43 i va morir durant la Shoah. Recordem una mica el paper dels francesos o del govern francès durant la Segona Guerra Mundial enviant els seus ciutadans als camps d'extermini. I Meir Vidal, de Grècia, i que també durant la guerra va estar a Grècia i que va morir el 44 a Birkenau també. I aquí apareix, us podeu consultar a Yad Vashem, les persones que han aportat aquesta documentació, algunes d'elles vives avui dia. Això és molt difícil de llegir-lo, però era per aprovar-lo encarament. Els famosos cavallers cavallero que van viure a Falset, que van viure a Cervera, que van anar a Salònica, que van anar a Esmirna, 17 van ser assassinats. I aquí apareixen les dades d'on havien nascut, a Esmirna, a París, a Corfú, i que els van enviar tots a extermini, i aquestes personetes, com la Suset, al final, havien nascut l'any 36. Ho diuen, matar una persona sempre és una cosa rebutjable, però és que hi ha casos que ja és
extremadament rebutjable, i també persones que eren molt grans, que havien nascut al 1800 i alguna cosa, que també les van enviar. Totes aquestes persones, convençudes de que França era un lloc de pau, d'igualtat i de fraternitat, havien abandonat l'imperi otomà, havien anat a viure a la França, i els francesos es van enviar als camps d'extermini. Eren gent que havien estat educades en francès per la diança israelita universal, per això anaven a viure a França. Per això hi ha una comunitat jueva a França tan nombrosa. I acabo amb els dos testimonis que us he comentat al començament, el testimoni del senyor Mordejai Benavir, Marcos Caballero, que aquest sí ha fet un doctorat a Barcelona i aporta tots els documents. Això gairebé és un miracle, perquè quan desapareix la documentació apareix una làpida, quan desapareix una làpida apareix un altre, un llibre de pregàries que tenen els monjos de Poblet. Té 5 o 6 generacions d'ell. Si no haguessin vist aquest llibre no hauríem pogut lligar-lo tot. Per tant, molta fortuna. Jo Mordejai Benavir, que fa pocs dies va estar per Falset, doncs demostra sense cap mena de dubte que els seus avantpassats eren de Falset i eren jueus, i ell viu a sud d'Israel, a Berseba. I en un altre àmbit, de moltes persones que heu sentit algunes vegades testimonis orals, els pares, els avis deien, potser sí, potser no, en el cas de la senyora Xucrun, que és nascuda a París, que viu a Jerusalem, aquesta senyora als Balcans durant 400 anys a Carnavat els deien, els nostres avantpassats venien de Santa Coloma, de Queralt, i eren els famosos Confino. Ves per on, investigant, vam trobar que van marxar una família Confino de Santa Coloma, de Queralt, el 1492, i van donar una quantitat de diners per mantenir l'hospital, perquè els diners no se'ls podien prendre. Era una donació dels Confino per l'hospital, perquè podies fer dues coses amb els diners, regalar-los o que te'ls prenguessin. En el cas de la família Confino es van donar a un hospital que, evidentment, imaginem com eren els hospitals al segle XV, no? Però guarien algunes persones. Doncs per avui hem acabat. Moltes gràcies, i aquesta conferència, que estarà gravada i es penjarà per internet a arxiu.cat, gràcies al nostre amic que està gravant. Gràcies.